Molts de nosaltres, famílies, amics i coneguts, ens hem vist expulsats, o pitjor encara, desnonats de casa. Mentre les grues han tornat a encendre, pedra a pedra, la foguera de les vanitats, l'especulació i la barbària del totxo, la festa de la tardor, que aquest any es centra en quin model de ciutat volem, proposem una on la solidaritat i la justícia social siguin els materials per construir un Sant Cugat de futur. Construïm un Sant Cugat que no ens expulsi. I amb aquest desig convidem el Sindicat de Llogateres de Sant Cugat a fer el pregó de la festa tardor. Gràcies, Comissió de la Festa de Tardor, per convidar-nos a ser pregoners de la 43a edició de la Festa de les Entitats de Sant Cugat. Però sobretot, agraïdes que la Festa de la Tardor hagi apostat per obrir un debat que afecta tant a la vida quotidiana de la gent de la nostra ciutat. Des del Sindicat de Llogateres, més que pregonar, som aquí per compartir, per posar llum a les desigualtats silenciades que genera el Sant Cugat que tenim i proposar maneres de fer ciutat que ens incloguin a tots i a totes. I aquest és un entorn que ens agrada especialment. És l'espai històric de trobada de les entitats de la ciutat. És un punt àlgid de la xarxa entre persones i col·lectius. Des d'aquí, poc després de la mort del dictador, es reclamava el retorn de les institucions al poble. S'ha reivindicat la cultura catalana, la defensa mediambiental de Collserola, la falta d'espais pels col·lectius de la ciutat. S'han posat en valor els barris i la participació de la gent. Aquest 2018, amb el lema Reivindiquem un Sant Cugat que no ens expulsi, no només reivindiquem un habitatge digne per tothom qui viu a la ciutat, reivindiquem un Sant Cugat que posi les persones al centre, fugint dels individualismes i les lògiques de l'acumulació de diners i propietats, per formar part d'una comunitat solidària que es coneix, que acull i es cuida. Saber si la Maria arriba a final de mes, per què l'Ibrahim ha deixat de venir a comprar el pa, si la Joana ha trobat feina, per què l'Eva marxa del pis o la Selena fa dies que somriu més. Una ciutat diversa i cohesionada que s'enriqueix cooperant i participant de les entitats, des dels barris, des de les escoles i els clubs esportius. La solidaritat és la nostra única arma, cridàvem més de 100 persones el passat 31 d'octubre mentre aturàvem el desnonament d'una família al camí de la Creu. Érem veïns i veïnes convençuts que no volem viure en una ciutat on la riquesa d'uns pocs passi per davant de la vida quotidiana de molts. Així que ens vam convertir en un cos infranquejable, davant de la porta de casa l'Abde i la Calima, per aconseguir que el propietari deixés estar a la família a casa fins que l'Ajuntament li oferís un pis social. És tant demanar per la nostra gent? Què ha de fer l'administració de tots i totes si no és vetllar per la seva gent? Sembla mentida que haguem de reivindicar que qui encadena malalties o períodes sense feina ha de tenir un lloc on viure a la ciutat. Sembla mentida, però no ho és. Està passant. Aquesta és la situació que vam protegir la setmana passada. Aquestes són les situacions que ens arriben setmana a setmana al Sindicat de Llogateres de Sant Cugat. Però no només aquestes, que són les més extremes. Volem posar llum també a que un Sant Cugat construït a base de 30 anys de polítiques de dretes ofega les nostres vides quotidianes. Estar entre les ciutats més cares de l'Estat té conseqüències, i les conseqüències són les nostres vides. Patim lloguers altíssims que ens obliguen a fer llargues jornades laborals i que ens dificulten la conciliació familiar, que ens generen incertesa perquè canvien cada 3 anys i què ha fet l'administració davant tot això? Coneixeu les dades de pobresa i expulsió de Sant Cugat.
No, segurament no. A l'Ajuntament no li interessa ni comptar-les ni difondre-les. Ara sí, les darreres setmanes, enmig de les mobilitzacions i demandes del sindicat de llogateres, hem aconseguit que es publiqués el baròmetre inclusiu de la ciutat, on s'explica que un 11% de la població de Sant Cugat té fortes necessitats econòmiques. Són més de 8.000 veïns i veïnes. Només hi ha un 1,5% d'habitatge públic, poc més de 500 pisos socials. Som conscients de que ha incrementat un 40% el preu de l'habitatge a Sant Cugat en els darrers 5 anys. Som conscients que Sant Cugat expulsa la mitjana de mitjana més de 3.000 persones l'any. Expulsions silencioses que en diem al sindicat de llogateres. Persones a qui se les obliga a trencar amb la seva xarxa relacional, a canviar l'escola dels infants, a marxar dels carrers i places de la ciutat on han crescut, on han escollit viure. És aquest el Sant Cugat que volem? Qui farà els castells quan haguem d'expulsar tots els castellers i castelleres? Qui donarà vida a l'Ateneu, a Cal Temerari, al Cau de la Floresta, al Centre Cívic de les Planes, quan haguem expulsat els joves i les famílies dels barris? Qui organitzarà la festa de la tardor quan haguem expulsat tothom qui creu en un Sant Cugat de tothom i per tothom? Radicalment no. No és el Sant Cugat que volem. Volem un Sant Cugat que no expulsi, sinó que aculli a la seva gent i tothom qui està per arribar. Conciutadans de Sant Cugat, de tota la vida, desfeu-vos de la careta de l'orgull i dels prejudicis. Acosteu-vos al sindicat. Prou Sant Cugat elitista, prou ofec immobiliari. Volem polítiques socials i canvis estructurals. I que visca la festa de la tardor a Sant Cugat. Volem donar les gràcies també a tots els col·lectius que a cada desnonament, a cada mobilització, a cada pregó se sumen a l'activitat del sindicat de llogateres. Pensionistes, col·lectius de joves, gent del Temerari, gent de la Floresta, d'on sigui, que venen i venen i venen i venen per sumar-se a la feina del sindicat de llogateres.